vais néixer aquí i clar, mon pare també ja hi feia feina, és igual que fer tot l'any del mateix i com si fos una fàbrica. Si ho faig és perquè m'agrada. Ser de gent que ha intentat posar en marxa el negoci i per aconseguir permisos i per llicències ha estat anys. Una persona que vol començar, això és inadmissible. Bàsicament és això, formatge, ou, sobrassada i una mica d'horta. És difícil a vegades trobar l'equilibri, la mesura, per fer tant d'això, tant d'allò. Venc un poc a la finca, a la botiga aquesta, que la veritat és que m'ajuda bastant, és el biomagatzem. A Groxerxa igualment i el cop també.